Levante, el futbol sala del Cerdanyola Futbol Club planta cara a un dels preferits per revalidar el títol. El conjunt de David Herraiz va teixir un partit seriós, amb una primera part on va imposar el seu criteri. Tot i això, el bon fer del Castelldefels va acabar donant-los la victòria per 2-3. El partit va arrencar amb un matiner gol dels verd i blancs, tan sols disputat un minut de joc. Jorge Sánchez entrava des de fora de l'àrea i rematava al fons de la xarxa visitant una passada des de banda. Instants després era el Castelldefels qui tenia una doble oportunitat. Primer en un dispar que s'estavellava al pal i després en un remat que David Cuñado rebutjava. Els verd i blancs seguien aguantant l'empenta dels visitants, que al nou tenien una nova oportunitat que David enviava a córner. Un error defensiu dels verd i blancs donava una nova opció al Castelldefels, que novament Cuñado salvava. Un minut després, els visitants ho intentaven des de camp propi en un dispar llarg que posava l'ai al públic assistent, veient com el porter verd i blanc relliscava abans d'enviar l'esfèric a córner. A 4 minuts pel final i amb l'avantatge al marcador, Javi García combinava amb Pedro, que no podia finalitzar la jugada. En la següent era el Castelldefels qui enviava fora l'esfèrica. L'última pels locals la va tenir Àlex Peramos i Carlos Benavente en una acció que finalment no van finalitzar. Els 2 últims minuts del primer temps van ser fatídics pel Cerdanyola Futbol Club, que va veure com els visitants imposaven l'1-2 al marcador amb 2 gols imparables. A la represa, Dani Nerín combinava amb David Guerrero, que finalitzava la jugada amb un rebuig del porter del Castelldefels. Els locals buscaven empatar el partit i rebre la recompensa a una gran primera part. I ho van aconseguir al minut 8 en una paret de Gerard Esteller i Carlos Benavente, que el 10 verd i blanc assistia a Pedro perquè posés el 2-2. A mesura que avançaven els minuts, el Castelldefels imposava el seu joc i mostrava l'experiència a la categoria. Al minut 13, David aturava des de terra una nova opció pels visitants, que un minut després no podria salvar, en una passada al llarg del Castelldefels que finalitzava per fer pujar el definitiu 2-3 al marcador.